Fes córrer la veu. Ets altruista? Ets voluntari? Vols canviar el món? Creus que podem construir un món millor? Si és així, hauries de saber què és el sector de les ONG, el sector de la societat civil, el sector de les associacions i el voluntariat, el sector no lucratiu, el tercer sector. El sector no lucratiu és més gran del que et penses. 24.800 treballadors catalans són mecànics. 61.706 treballadors són professors d'educació infantil i primària. 36.645 treballadors catalans són metges. Però potser no saps que més de 100.000 catalans treballen en una entitat del tercer sector social. El tercer sector està present en molts àmbits: el social, l'ambiental, el comunitari, l'internacional i el cultural. El tercer sector està en ple creixement. El 2003 hi havia 5.600 entitats del tercer sector social a Catalunya. Actualment ja n'hi ha unes 7.500. El 2003 l'aportació al PIB va ser de l'1% i el 2009 del 2,8%. En 2 anys, les parelles lingüístiques han passat de 6.300 a 10.510 l'any 2009. Cada vegada hi ha més persones que creuen en la capacitat de transformació de la societat a través del tercer sector. A Catalunya, el voluntariat té una gran vitalitat. Es calcula que unes 670.000 persones fan accions de voluntariat a Catalunya. Al voltant d'un 13,1% de la població catalana més gran de 16 anys fa accions d'aquesta mena. El tercer sector social atén més de 1.700.000 persones. Arreu de Catalunya hi ha entitats al sector no lucratiu. Només de Caus i Esplais en trobem més de 800 repartits per tot el territori. Catalunya compta amb 682 ateneus a 346 municipis diferents. Hi ha 677 associacions de veïns i veïnes al nostre país. Només les entitats del tercer sector social a Catalunya generen 5.795 milions d'euros cada any. Això és més que el pressupost de l'Ajuntament de Barcelona, que el 2009 va ser de 3.438 milions d'euros. Les entitats són ben conegudes i respectades. En trobem en l'àmbit social, entitats ambientals, entitats de l'àmbit cultural, entitats internacionals i també de l'àmbit comunitari. Les entitats i els voluntaris creuen i contribueixen activament a la millora social, ajudant persones, defensant la cura del medi ambient, promovent la cultura, fomentant la convivència i ajudant els països en vies de desenvolupament. Només hi falta la teva energia voluntària.